Unes quantes carxofes, un bon grapat de cloïsses, brou de peix, farina i all i julivert. Aquests són els ingredients d'una de les moltes receptes que apareixen a la flamant aplicació per a mòbils de Mercats de Barcelona. És un nou pas per oferir en el món digital el mateix valor afegit de proximitat de les parades dels mercats, amb aquestes receptes i d'altres consells per fer una bona compra. Són receptes per cuinar, perquè tothom les pugui cuinar, amb producte mercat, serveix també per fomentar la compra de mercats, tenint tants punts de venda, en aquest cas del fresc, com en són 49, doncs que lògicament és l'altre objectiu, ser un complement a aquesta iniciativa dels venedors i les venedores dels nostres mercats. A més de les receptes i consells, l'aplicació també ofereix tota la informació útil dels 43 mercats municipals. Amb l'aplicació, els mercats segueixen el camí de les noves tecnologies com una nova via per acostar-se a la gent. Intentar aconseguir una clientela d'un perfil més jove i, per tant, amb un mecanisme, amb un mitjà que creiem que és el que a dia d'avui ens hi permet aproximar-nos. L'aplicació, que es pot descarregar de franc, està disponible per a telèfons Android i iPhone i en aquest inici permet participar en el premi de 3 lots de productes de mercat per valor de 100 euros.